4, encara no he pogut preparar el logo que deixa l'Edgar i ens tapa a nosaltres, ha sigut una setmana molt complicada. Benvinguts i desitjaríem que ens diguéssiu si ens sentiu, perquè estem provant coses noves tècniques, hem tingut molts problemes tècnics per poder provar encara més coses noves i... Bueno, aquí estem. Aquí estamos. Quan es connecti algú doncs començarem a fer coses. Punto del cañón. Fem lo típic d'Instagram i aviso pels grups. Sí, ja he fet uns AEC. Una mica, el countdown, podcast switch is almost over. Share it, can see it end. Sí. Estem a l'aire. O sigui a Twitch. Vale, ja estic aquí. Mira tu a veure si se sent. Vale. Estaria bé, clar. Tenim la manera. Tu et sento bé. Se'ns sent bé? Vale, doncs ja està. Ja està, perquè per lo de més tenim els nivells que estan controlats des de la pantalla i l'únic perill era que no... Vale. Aviam si me sento a mi mateix. Emitiendo. També hauries de Digues. mirar a veure si es quadra la imatge amb el que diem. Perquè aquesta gravadora no sé quan retras hi fica versus... No, sí que està quadradíssim. Vale, perfecte. Doncs no sé com monitoritzar, Vamos. Comencem ja, pues. Sí, no sé, és... Va, encara no hi ha ningú. Bueno, però ja s'ho miraran a YouTube si volen, tu. No podem estar la vida esperant. Monitorització és aquí. No? Sí, no. Ui, que directe. Home, és veritat, no? Si no es connecta ningú, què? No obrim la cervesa? No, dona 5 minuts de rigor. Això... Sí, com a les classes. Perfecte, sí, diu que sí. Vale, perfecte, merci. És que estem provant coses noves i no sabem ni punyetera idea com fer funcionar que la monitorització de l'OBS em vagi pels auriculars en lloc d'anar-me per la targeta de so. Podria fer alguna cosa de configuració. Vosaltres aneu fent coses de birres, jo mentrestant miro a veure si puc configurar-ho, perquè no oblidem que aquest és un podcast de càmeres i àudio. Sí, i llavors... Eventualment parlem de cervesa. I llavors parlem de cervesa, sí. Sortida... Però bueno. Àudio... Doncs bueno, avui començarem... Avui fem... Una lager. Hosti, no sé si... Una lager bona fem avui. Sí, No de les del súper. I no les del súper, clar, està. Es veu? Ai, S'escolta tenim l'altra un eco càmera. a la veu. Un eco de veu. No, l'eco de veu és en Lluís que tenia... Sí, vale, però ja no, Ara en teoria no s'hauria de sentir. És retras i... Ara en teoria no s'hauria de sentir. El sentiu bé ara? Si se sent eco pot ser que jo estic tocant paràmetres per aquí i que no la liï jo. I tots ençades d'àudio. Sí, espera. Bueno, sí, ha dit que s'escolta l'eco aquest, però és d'abans. Sí, jo diria que és de quan... Ha canviat el que podia estar la dient. S'enfocarà això? Segueixo toquetejant coses. S'enfocarà? No, perquè està... Passo la GoPro, tranqui. Puc controlar-ho, sí. Bueno, tot alhora no, perquè estic... Tranqui. Home, avui s'està portant bé, Vale, aquí tenim GoPro, tenim GoPro. Ara tot perfecte, vale. És que no sabem si és un paràmetre que he tocat jo o el d'en Lluís. Vale, ja la pots, la GoPro està funcionant. Sí. New Barnes. És una Oat Lager, que és de gent són escocesos. Són 4,8 graus, i és això, és una lager amb civada, avena en castellà. Sí. I d'aquesta cervesera jo no havia tingut res encara. Home, tenen un logo solo, això sí. Pràcticament són nous, crec, perquè aquí dins hi ha gent posada d'on eren. Gent de cerveseres angleses, així bastants importants. Crec, no em vull equivocar, que hi ha una noia que havia estat a Kernel, no sé si algú a Siren també, Veus? Això ja... i algun altre així, no recordo. All over the craft beer industry. Sí. Ja tinc àudio. Vamos. 2 dies després. Sí. Jo el que estic content és que avui la Canon s'ha portat. Gràcies. No cridis, no cantis victòria. Avui que s'ha portat fatal ha sigut de GoPro, que he hagut d'estar mitja hora instal·lant i desinstal·lant coses fins que eventualment ha funcionat. Que t'allunyaré una mica la llum perquè se't crema la cara. Ara és quan desconnectes el cable i deixa de funcionar la Canon. Et truca els bombers. No has de tocar la càmera. Vale. Jo avui estic molt out, low-key, com si estigués drogat, però no ho estic, ho prometo. Ho prometo, Déu. Tant de bo. Welcome. Bueno, doncs comencem. Sí, comencem amb la cervesa. Ara ja sí. Amb l'ASMR típic de rigor, no? Sí. Oh, és que és un gust.
inclús el soroll, aquest soroll a mi em relaxa que flipes. Trec els auriculars, que si no... Sí, si no, aquí hi haurà algun accident. Ostres, joder, a veure, tampoc et passis. Vull fer foto d'un tàpet i faig la foto de rigor. Jo un tàpet només l'utilitzo de consulta. Tinc l'esquena una mica patada, jo avui també. Mira, Tu veus? d'on la tens? Jo, mira, anar fent. A la merda, també. M'estic posant cremes de Maria. És aquella d'allà, és Sí, veritat. aquí ja està, ja l'hem posat a cop. M'estic posant cremes de Maria. Es veu el color, Mira, encara... Color Sempre superxulo. està millor fumar-se-la que posar-la en crema. Sí, però bueno, almenys fa alguna cosa. Bueno. Una lager, però opaca. Sí, és bastant opaca. Recordo una mica a l'Amstel sense filtrar. Sí, una clara. Sí, Sorpresa! Ja tardava en sortir l'Amstel sense filtrar. Sí, no. Ostres. I la nova patrocinadora, que serà Àguila. L'olor és bastant més bona que l'Amstel... Que l'Àguila sense filtrar. No oblides l'Amstel, és l'Àguila sense filtrar. L'olor és millor que l'Àguila sense filtrar. Avui l'Àguila sense filtrar serà la meva cervesa de referència. Espanteu-vos molt si entreu alguna de pitjor. Avui els de... que hi ha una cosa que fa així... No... Els d'Estrella. Home, no us diguis, ja saps. Però no saben quina estrella és. Pot ser Estrella Galícia, Estrella Levante, Estrella d'Am... Sí. Què sé. La Mau 5 estrelles. Sí, m'agrada aquesta, l'olema maltosa. Sí, és cítrica també. Sí que no fa ni, aquestes. I de llevat. Bueno, aquesta olor... Guai, és molt rica, és molt rica d'olor, és molt rica. Es nota l'avena, però ben integrada també. Vull dir, no, aquesta no sembla aquella cosa, els porridge aquells que dèiem, això no sembla porridge. Aquí l'avena està superbé, li dona un to com espaciat, un punt espaciat que em notes que et ve de l'avena i dels llevats. Molt guai, molt guai. Està bé. Té aquí bastanta aquesta olor quadra de cavallo, però molt fina, no sembla formatge com la de l'altre dia. No, aquesta està molt ben integrada. Que els de Prism, no sé, suposo que no ens van entendre o tal, però guai que miressin el vídeo i li posessin like. No sé si veuran aquest, però merci si ens esteu entenent. I sorry per dir que semblava formatge, aquella cervesa. Bueno, potser és algo bo. Aquest el veuen els de New Barns, no? Els de New Barns no sé d'on són. Els etiquetem aquí. Very good, thank you. No, és que hem de parlar com si tinguéssim més pedres a la boca, perquè són escocesos. Com? Són escocesos, aquí l'escocès no el sé fer. Pedres a la boca? No sé. És com si tinguéssim pedres a la boca. No, jo no. I llavors avui m'estic rient i no fa tant mal. És com si tinguessin aquella mena com de bulls mal fets, perquè intenten ser bulls però són millors els bulls d'aquí, com si tinguessin allò a la boca, perquè allò és tan dur que segur que han de parlar així perquè tenen allò a la boca. De sabor el toc a malta no hi és tant, O sigui, és maltós, per suposat, perquè és una lager, però o sigui, és com més... molt més... Però té cos. Sí, no t'ho esperes pas, Rendeix superbé el 4,6, com el 4,8, Sí. Quina patada. I també el punt cítric, també el tens en boca. Sí. Ostres, molt bé, molt bona, Sí, està molt bona, sí. Molt recomanable. Sí. També diria que és una lager, no és per la típica persona que li agradin les Eurolagers, és una lager per gent que li agradin IPA, cervesa americana i la Pilsner Urquell, perquè té un perfil molt més Pilsner Urquell que el que sols trobar en una Eurolager. Evidentment que notes que és lager, evidentment que entra més suau i és menys amarga que una IPA o que la majoria de Pale Ales, però té un punt sec, un punt contundent que no d'això. És un punt més amarga també que qualsevol lager que puguis trobar al súper. Que el meu ordinador es quedés en mode silenciós i ara s'està flipant. Sí, ara serà... Bueno, per sort el ventilador està allà. Però igualment s'ha sentit, suposo. Però bueno. Sí, no, estem... Vale. Mira que les lagers, depèn de qui les faci... Però aquesta està bona. Un punt llimonat amarg. Sí, pot ser que sigui del punt sols. Cítrica. Jo avui no estic gaire fi i faré més comentaris al marge que comentaris de veritat. Però llúpols anglesos, sorprenent, una lager amb llúpols anglesos, però sí, han passat a llúpols nobles, Admiral i Challenger, molt bé, molt a favor. Poder és aquest punt de personalitat extra que té. Bueno, és una lager més anglesa. Molt a favor. I que porta molt més llúpol que qualsevol que trobis al súper. Li cau un 4,25 fijíssim aquesta, No, aquesta està molt bé. Per referència a l'Amstel sense filtre, no sé si li poso un 3 o un 3,25, depèn del dia que em pillo, o sigui que és més bona. L'Amstel, quina mania, l'Àguila sense filtrar, l'Amstel sense filtrar no existeix. A qualsevol, guanya qualsevol d'aquelles del súper, descaradament.
pallissa. És que em sembla una mica paradoxal que seguim comparant el que prenem habitualment amb la cervesa que és del súper, però ens va marcar molt, ens va marcar molt. Són flashbacks de Vietnam, aquelles cerveses. Estrès posttraumàtic. Sí, completament. New Barnes. Sí, no, però està molt bona, té aquesta que està bastant equilibrada. Sí. Home, té una puntuació mitjana de 3,53, dos amics que s'han pres i han posat un 4. Sí que és veritat que amb olor, aquestes olors més de llevat són més persistents, però en boca no hi són tant. I no em molesten a mi, a mi que sempre molesta molt el llevat, en aquest cas no. El nota que és llevat de qualité, que no és d'aquest cas de mastegar. No. Bé, té aquests sabors de... Com una mica així, un cítric, un especiat, que part bé de l'avena, però part bé del llevat. Però trobo que es tapen molt bé, perquè l'avena tapa les coses del llevat desagradables i el llevat tapa aquest punt de pòrrits de l'avena pujant més l'especiat. O sigui, fan molt ben feta, molt ben equilibrada d'ingredients. Sí. Mira que fer una lager per cervesa artesana és xunguíssim. És xunguíssim, sí. I a més, tampoc saps si les vendràs molt. I si no demana'ls el de la Montseny, quan no els hi va sortir em sembla gaire bé l'estratègia. Sí, no? Perquè... Home, estava... Era correcte, però no em van vendre pensant que les vendrien a xurro, sí. A saco. Bueno, perquè i no... O sigui, jo crec que les lagers ja tenen el seu mercat dins el que és... Molt fresqueta. Sí. No. Que una persona que li agrada el birra artesana anirà per una IPA, no per una lager, i si una lager et costa 3 vegades més que la lager de supermercat, però la gent dirà, bueno, lager per lager, això, per força, una lager és més cara que una Pilsner Urquell del súper. Sí. Ostres, que el problema de les lagers és que tens els Pilsner Urquell al súper. Vull dir, IPAs al súper no tens gaire res. Mira que la Pilsner Urquell t'arriba aquí, aviam, perd qualitat, però segueix sent més... Que igualment una Pilsner Urquell d'un súper que mínimament ho hagin fet bé és un birron. Sí, no. Això no trec pas la raó, vull dir, és... Bueno, és una lager diu que és molt fosqueta. Per la llum? No ho sé si és per la llum. Jo diria que al contrari, és superclara. Espera, deixa'm tornar a activar. Mira, no sé per aquí es veu. Deixa'm tornar a activar GoPro. És bastant clareta. No, mira, l'activem aquí. Bueno, és una mica tèrbola. El que passa és que té com un toc torrat, com un toc àmbar, un punt àmbar, però realment és superclara de color. No és molt clara. No s'aprecia, com ja ens tornem a trobar amb el tema aquest que no s'aprecien bé els colors de l'aparença diries que és una... Mira quan hi passa la llum, La ciència de colors. Oita. Sí, d'aparença diries que és una clara. Ara es veu més clara? Ara es veu més bé, no? Ara que hi ha la llum aquí, suposo. Sí, en perspectiva, mira que clara. Ara és com fluorescent, ara. Sí, és fosforito, però bueno, vull dir que és superclara. El que passa és que té com uns tocs daurats, t'ho dic d'una manera, com daurats més or, més clàssics, que a la que es fa una mica d'ombra sobre, a la que l'escuma, que és bastant consistent ni que sigui fina, li fa ombra, doncs ja sembla que sigui més fosca a través de la càmera, però no. Però torno a treure la GoPro, que avui funciona la Canon, aprofitem. Sí, avui sí que funciona la meva minyinya. Després de 3 dies de no funcionar. Sí, no sé per què, no té targeta SD, pot ser que sigui això. El dia que va funcionar, m'havies passat les fotos aquí, que crec que és el primer dia que vam posar fotos. Clar, per cert, la de cervesa l'havia d'ensenyar la foto i no ho he fet perquè no he tingut temps de ficar les fonts multimèdies. Font multimèdia li posarem... Si algú vol comprar una Canon de segona mà, que funciona estupendament... Sí, fes-la... Sí, l'Edgar us la vendrà. No fem publicitat, no? Sí, fem publi. Si algú la vol, per fer fotos i vídeo va molt bé. Per fer de webcam... De càmeres. Bueno, això és més... Bueno, ara ho estan veient, funciona molt bé. Per fer de webcam va una mica... Sí, hoy sí, hoy no. Té dies. Mira, perquè encara havia tampoc del dia. No, jo tampoc tinc el dia. Vale, soc idiota. Estava intentant afegir un vídeo i és una foto el que he d'afegir. Yes, Charles. Ostres, tinc un dia tan tonto, de veritat. Yes, Charles. Però sí, aquesta... A veure, aquesta és aquesta, que és la número 1. La número 2 serà la sorpresa? Vale, sí, exactament. Perdó, heu de veure aquesta redimensió aquí en directe, que és una mica cutre. Dios, el cutrisme. El cutrisme. Espera, t'ho puc fer mentre... Fet realitat. Ostres, Dios, és que... Que puta. Aprecieu la manca de qualitat del dia. No tinc el dia, gent, em sap greu. He avisat abans, no tenia el dia. No passa res. Avui no tens el dia, la meva càmera té el dia... La GoPro no tenia el dia. Sí. Amb la GoPro anem sincronitzats. Sí. Sou almas gemelas. Som almas gemelas.
I que va tapar per mi. Tapo-tu, exacte. I aquesta és la primera birra, la que hem fet, amb una imatge que ha fet l'Edgar preciosa. Sí, que maco. Ara que no redimensionaré perquè es vegi més grossa. Que maco. I empataré completament el retall de la imatge que ha fet l'Edgar pensant les proporcions i tal, però bueno. Bueno, sí, la veieu més que es grossa. vegi una mica, sí. I ja està, la vaig a treure i ja està. Vaig afegir la imatge número 2, veureu un moment, un flash, que serà la sorpresa de la setmana, la imatge número 2. Sí. Ho fem en ordre diferent perquè volem notar-li el gust, bàsicament. Espera, m'he equivocat a l'afegir. Sí, anàvem a fer primer la sorpresa de la setmana, però l'hem vist una mica més fosca. Sí, hem canviat l'ordre per aquesta. Però aquesta està molt bona. És una lager com evolucionada, no? Xatada. Sí, bueno, sí, aviam. Perquè porta això, porta la cibada, porta blat. Jo preferiria... Els lúpuls aquests anglesos que no en deu portar pocs, tampoc. Sí, és una lager de nens grans, eh? La lager... La lager per nens grans. La lager costa, perquè és com ja et dic. Dintre el panorama artesà, doncs, clar, tira en vas dos cipes que... Que dos lagers. T'he salvat, no? Sí, aquí és un món sobre representat per nipes àcides... I àguila, patrocinador oficial. I àguila sense filtrar. I stouts, porters, són els estils més acaparadors de la indústria. I llavors està... I les lagers, bueno, tenen la seva... el seu... Bueno, perquè tots... El seu què, no? Bueno, perquè tothom les agafa del súper, perquè si vols una lager, doncs agafa del súper, perquè trobar-ne alguna lager que sigui bona de craft és complicat i és arriscar-te-la. Bueno, i també és el preu, és el que dius. Clar. És que no surt barat, Sí, perquè... Jo entenc, els cervesers. Sí. Que no facin gaires lagers o no en facin. No, més que res per tenir-ne a la d'aixonsis. A vegades si tenen taproom, en fan alguna. Sí. Bàsicament. Però clar, has de tenir molt més temps al fermentador. A més, és el fermentador molt més fred. És un cunyàs fer lagers. Per això també són bastant cares les artesanes. I clar, a més és que és un cunyàs, però és que a sobre dius... Vale, fer un stout també és un cunyàs per altres motius molt diferents, però no tens massa competència. Almenys dintre aquí a Catalunya o inclús dintre Europa, un stout sempre et semblarà interessant perquè tens públic molt stautero, per una banda. Per altra banda, no... són cerveses que... Bueno, que són això, el que dic, són cerveses com molt considerades de base, molt sèries, etc. Què passa amb una lager? Bueno, amb una lager, el que dic, la competència tens al súper per segurament la meitat del que l'hauries de vendre i a més és més bona, perquè bàsicament van inventar l'estil de Pilsner, de Bohemian Pilsner, i una Eurolager no la voldràs fer una Eurolager artesana perquè no té sentit. Surt més a compte des d'una perspectiva artesana fer una fake lager, com han fet els de Napa Beer, com van fer els de Brewdog, que agafes maltes de lager, agafes un llevat d'ale una mica que treballi bé amb tot, que treballi bé amb maltes de lager, i li fiques un punt més de llúpol i amb això ja tens una fake lager estupenda, que si has agafat un llevat amb el perfil adequat i tens el preu de cost d'una ale barata. Llavors la pots vendre a un preu competitiu inclús amb lagers comercials i ja no te la compararà amb Pilsner Urquell, perquè estaràs intentant fer una mena d'Eurolager bona. Però si vols començar a fer una cosa tipus Pilsner, una lager més refinada, ostres, necessites molta inversió, molta base i pot sortir molt malament. I tenir-ho tot molt net. Hi ha, per exemple, al Barcelona Beer Festival que ja et ve Pilsner Urquell, llavors tampoc... Clar, a més també hi ha competició de festivals, molts festivals Pilsner Urquell s'hi segueix presentant, i si la normal és bona, la sense filtrar ja... Sí, i normalment porten els tancs sense filtrar, vull dir... No te la jugues, vull dir, no surt a compte, des d'una perspectiva salvasera que està quasi no surt a compte. Si ja estàs establert, tens ganes de jugar, tens ganes de provar coses noves, home, sempre està bé, sempre està bé enfrontar aquesta curiositat, i al igual queden algunes coses bones o algunes coses acceptables, i això alguna lager he provat. Hi ha uns d'aquí, per exemple, que van fer la cerveseria, uns del Pirineu, que es diuen el Gall Negre, que estan a Arsèguel, que tot el que fan són lagers, no fan cap ale. Tenen dos lagers, una diguem rotllo estrella i una rotllo boll, digníssimes, molt correctes i que a més les venen a preu econòmic, en plan que tu vols anar a un bar i te la trobes a 2 euros i mig l'ampolla. I dius, això sí, però clar, ja van fer tota la maquinària optimitzada per fer lager, ja tenien la idea quin tipus de lager volien fer i tampoc anaven a competir Pilsner Urquell, anaven a ser cerveses de que te'n vas a una festa major, te'n vas a un festival de música i tal, i volen portar volen fer en plan més producte local, cosa més a petita escala, doncs agafen la seva, perquè
poden seguir traient marge i ofereixen una cosa de més qualitat. Però si te'n vas a competir amb nivell de cervesa no et surt a compte. Home, i si no, si vols fer una lager sempre pots llogar espai a alguna d'aquestes cerveseries que pots fer les cerveses allà i fas la prova i llavors si surt bé, bé. Surt cara, suposo que també. Bueno, però vull dir que no... Però és cara lloguer, cara els ingredients... Cara, com més temps passi, més pagues... Podes del més barat fer una lager als ingredients. Sí, però vull dir, si tu la vas a fer una fàbrica d'aquestes els pagues igual. I per baratos que siguin, si fas producció en una fàbrica d'aquestes, dius que si fas un lot de 300 litres, per baratos que siguin els ingredients, per fer 300 litres és car. Bueno, i també si la cervesa s'ha de passar dins el fermentador un mes o 2 mesos, o no és el mateix que una ale, que s'estarà una setmana com a molt. Sí. Perfecte, ara he llegit que sí que es veia, perdó, avui ets molt lent, Bueno, passem a la sorpresa de la setmana. Sí. Espera, mentre en Lluís va buscar-la, jo ho poso, ho he preparat crec que bé aquesta vegada, ara és quan la lio i surt alguna cosa rara. Aquesta d'aquí. Vale. Que la tornaré a fer grossa perquè no es veu res. Sí, perquè no es veu gaire, suposo. Ostres, no sé quina estic fent grossa. Ara. No estic fent grossa aquesta, coi, estic fent grossa la que vindrà després. De veritat, Ai. Puta merda. Perdó. No, tranquil. Quina és? La 2? On està la 2? No, és la 2 la que estem posant, no? Sí, és aquesta la 2. Sí, és aquesta, és la sorpresa de la setmana. La que l'he liat jo és amb la 3, vale, tant fa. O amb la 1 l'he liat, espera. No, la 1 no l'he liat. La 3 l'he liat. Doncs aquesta és una lager. Avui és ens ha caigut una pedra al cap o alguna cosa, no? Bueno, no. Lager, i dins de les lager és una Keller Beer. Una Keller, sí, cerveses d'aquestes de la bodega. Sí. Com que ens... És una lager que encara es tarda més temps a fer. Sí, bàsicament. Bueno, són d'Alemanya aquests, o sigui que... Sí, tenen paciència que no tenen paciència i com que és el seu... De Bamberg són. Sí, jo aquesta que vaig provar de barriga estava molt bona, aviam què tal d'ampolla. Igual que els de la Schlenkerla. Sí, la Schlenkerla, algun dia farem aquí Schlenkerla. La que té gust de salmó. La que té gust de bacon, salmó versus bacon, a veure qui guanya, si team salmó o team bacon. Acceptem també col·laboracions per Twitch. I tant. És més, les demanem. Volia fer alguna cosa, per fer alguna cosa i no recordo què era. Sí, volia buscar el de Keller. El de Keller amb més detall, perquè és que... Doncs obrim aquesta, aviam què tal. Aquí servim el pòsit, no? Sí, el pòsit perquè sense filtrar. Bueno, podria. Bàsicament és una lager sense clarificar ni pasteuritzar, que, sí, cervesa de celler. Aquí, amb la Viquipèdia, del qual m'agrada Cellar Beer, Cool Lagering Temperatures, una recepta de l'edat mitjana, porta més llevat, vitamines en suspensió, les vitamines... no, el llevat està en suspensió. Vitamina B. Perdó. És tèrbola i està descrita com a naturtrup, naturalment, de manera natural... Cloudi, o sigui, espessa de manera natural. És que espessa jo crec que no seria la paraula. En català deu haver-hi alguna paraula que defineixi millor el que és espès, perquè no és espès ben bé. És tèrbol, Tèrbol, sí. Hazy, sí. Hazy, Cloudi, tèrbol. Tèrbol, sí. Exactament és això. Ja està. Joder, perdó. Buah, quin dia, Dios. Sí, no, avui no és el teu dia, No. Crec que arribaré a casa i em piraré a dormir. Havia de fer feina de la uni, però... Deixa per demà el que puguis fer avui. Quot d'en Gavi. Bueno, avui, a veure, podria fer-ho, però no sé si podria fer-ho en masses bones condicions. Posem la GoPro un moment per veure l'ampolla de més a prop, que no l'hem ensenyat abans. Sí. L'ampolla, té un disseny així molt alemany. De fet, té com un rotllo semblant a la llauna, no se li trobo. Podrien ser de la mateixa cerveseria, aquestes lletres una mica gòtiques, no ho són. De fet, jo al principi m'ho he pensat, ja us he dit, no és el meu dia. I res, és d'aquestes alemanyes així, suposo, més modernes. Està guai. El color, aquesta sí que és més fosca de color. No només més espessa, sinó més fosca. Sí. Espera, faré la prova amb la llum del mòbil. Jo ja tinc una llinterna a una ronyonera que m'he descuidat a casa. És que dic que el dia d'avui és... Sí, és per enquadrar. 10 de 10. Ostres, Dios. Veus? És que inclús la llum, com es veia amb l'altra... En res, l'altra? No, l'olor és com molt més potent. I a més, que sembla un color a mel, aquesta sí que és d'un color daurat a mel, daurat or.
Sí, àmbar, perquè és que jo diria que està entre or i àmbar, sí, és àmbar. Aquesta és l'anterior a Embastalera. En català és ambre. Ambre. Sí, el de la E és... El temple de l'Ambre, que estem allà en el D&D i ens encanta. És la cervesa oficial del temple. És oficial del temple de l'Ambre. Que no és a l'Ambre, és el temple de l'Ambre. Sí, tant fa, sí. L'olor com molt refrescant. Sí, és amb molta... O sigui, l'olor és com... és més potent que l'anterior. Sí, el so se sent. Suposo que algú s'hauria queixat si el so s'hagués tallat, però... Sí, no. Se sent? Sí, se sent. Vale, ok. Bueno, menjarem una mica de pa d'aquest que ens ha portat l'Edgar. Sí, has portat tu, ostres, que amable. Jo no he pensat en portar res de menjar. Sí, està... És la d'allà. Per netejar la boca, en teoria. Sí. I per fer passar la gana, també. Sí, bueno. Tinc gana de dinar en un restaurant xino i això tampoc ha ajudat amb la situació. Bueno, el pa tampoc és que sigui una exquisitesa, però... És pa, està bo. És pa, sí. Però bueno, té el punt aquest més pujat de l'aire, aquestes maltes més pilsner. Té una... El llevat no se li nota gaire. A mi em pensa el paiololana és com molt pa líquid, aquesta birra. Sí. Paleolítica. Sí, pa líquid. Pa líquid. Sí. Que moltes vegades diuen que les de blat són l'autèntic pa líquid. No, les de blat són el pa de plàtan líquid. Sí. Aquesta no. És molt més pa líquid. O sigui, inclús les notes, no sé si heu fet pa, l'olor que fa la massa quan està pujant i tal és... me la recorda bastant. Us que són aquests llevats així més sense pasteuritzar, unes salvatjats inclús. Que no l'he provat, però l'olor top, Sí, l'olor molt top, sí. O sigui, l'olor és com un bon estil de lager, clàssica. Aquesta olor competeix amb Pilsner Urquell. Molt semblant a Pilsner Urquell, sí, molt semblant. Aquesta olor competeix amb Pilsner Em Urquell. sembla aquesta la cella de cavall una mica, però molt light. Més light que l'altra, Molt l'altra light soltava més i el més cella de refrescant. cavall. Sí, en Tot i que l'altra era més cítrica, que dius, hòstia, Aquesta hauria era de més ser forta de refrescant gust. cítrica, però ho trobo més Aquesta té refrescant més aquesta. alcohol i l'altra... I és més suau que la primera que hem fet. Tenim més alcohol. El que passa és que té un gust molt més elegant a la boca, embolcalla molt més, és rodoníssima, molt bona, molt bona. Sí, també recomanable per fans de Pilsner Urquell. És que a vegades els que ens agrada la Pilsner Urquell arriba a un punt que dius, vale, Pilsner Urquell i què fem? Oh, mira, han arribat de Txèquia, la Budejovic i Budvar també sense filtrar. La proves i dius, no, hemos sido. Sí, no. I això és una bona alternativa. I l'altra, un rotllo més diferent, més això si tu vols més anglès, més... intentant... Sí, no, és com més light que aquesta. Aquesta sí que s'assembla molt en perfil de sabor a la Pilsner Urquell. I l'altra és més refrescant, més potent de gust, però més refrescant. I aquesta és com un gust més consistent, però més suau al mateix temps. Sí, omple més la boca, sí. Un punt com de llevat, també, no? Sí. Però, clar, li hem fotut... Se li nota més el llevat en aquesta que en aquesta. En aquesta se li noten més els punts forts de llevat, però aquesta el llevat, o veure, li hem fotut tot a dins. No, fantàstic, tu. Això va bé per l'acné i per... Sí, per tot. Per tot. Per els plans, també, diuen. Hauria estat bé poder provar-la sense llevat i llavors afegint-li llevat. A veure què tal. No. Si una cervesa que han de ser tèrboles, que a tope amb la terbolesa, vull dir, no juguem. Per provar, No és una sasson, que la sasson, segons quina llevat et rebenta el gust de la cervesa. Bàsicament, en aquest cas es queda guai. En aquest cas jo crec que té aquest cos per al llevat, sense llevat seria... Sí, no, en teoria està ideada perquè se serveixi d'aquesta manera, O sigui, no... Ja dic, jo la vaig provar de Real i de perfil de sabor és bastant semblant. Potser la de Real té una mica més carbonat, però no gaire més, Sí, la primera birra era aquí, me n'entero que fa un quart d'hora m'han escrit i m'han dit sense filtrar, la primera. Sí, les dues són sense filtrar, el que va ser aquesta sembla que ni pasteuritzar, el que va ser que crec que la primera té algun procés de filtratge o han deixat més sediment en els fermentadors i aquesta és molt més tal qual. El color m'han dit fúcsia la primera, en algun moment donat ho ha semblat, també m'ho han comentat, però no la definiria com a fúcsia, quasi seria segons com més fúcsia aquesta, que agafa uns tons més ataronjats i tal, que podria recordar fúcsia, que l'altra. Sí, aquesta està filtrada. D'alcohol porten diferent alcohol, sí. La primera em sembla que hem dit que era 4 amb 6, 4 amb 8. O 4 amb 8 i aquesta 5 amb 2. Té més gust la de 4 amb 8, sorprenentment, perquè té gustos més extrems. Fa els colors de la llana segons el llum. Sí, una bona observació, per la primera sí.
El primer sí, llàstima que ja me l'hagi acabat, però sí. És bé, el llum sí queda. Sí, una mica sí, segons com, lluny sembla la part fosca de la llauna i quan la mires de prop sembla la part clara. Molt bona vista, la veritat. Clar, vista així, vista a la pantalla sí que és veritat, que quan fa ombres és com la part fosca de la llauna, la gamma de colors. I quan li toca directament la llum es veu exactament la part clara. Sí, molt ben vist. Molt ben vist, sí. I res, gràcies mama, és la meva mare que m'està ahí. Algun dia li he de fer Twitch. Sí. Doncs això, ja et dic, aquesta quan la vaig provar, bueno, me'n vaig fer 3. Perquè està molt bona. Bueno, normal. Jo havia anat alguna vegada a Beer Cup a perdre 3 Pilsner Urquell de... 3 mitjanes de Pilsner Urquell, em sembla que estava a 3 euros la mitjana i era en plan, dius, 9 euros, un litret de Pilsner Urquell i te'n vas a casa, bueno, contentíssim. No de borratxo, sinó de satisfacció d'haver passat una hora i mitja guai. O sigui, hi havia moltes bones cerveses, però aquesta... Jo quan trobo una bona lager és que m'hi quedo. Sí, és que són cerveses que a vegades són cerveses que estan pensades per repetir, perquè no són ni tan cares, són molt bones de gust, es posen bé, combinen bé menjant, combinen bé soles. Sí. És que poc més es pot demanar una cervesa. Està en alemany. Volia llegir, però dic, no sé alemany. No, està tot alemany. Una amiga que tindria alemany fa 2 setmanes, no, fa 2 mesos que m'està dient, vam començar i em diu, em connectaré aquest dilluns, i aquí estem esperant. Ara l'haguéssim necessitat. Ai, què hi farem? Doncs... Bueno, està bé l'estil aquest. Molt bona, sí, me'n faria una altra. O sigui, me'n faria 2 d'aquestes. Jo em faria una de cada, faria el que hem fet. Jo me'n faria 2 d'aquestes. Jo la primera, podem la faria en mode vermut un dia abans de dinar o amb la caloreta, allò que et pica més el sol i tal, però allò que dius, quedar amb els amics aquí dintre un bar per beure, faria l'altra, i me'n faria, t'ho dic, 2. Aquesta vull dir, me'n faria un parell o 3. Si fa caloreta, tens pensat beure't alguna altra cosa, tal qual, aquesta és la vostra, perquè aquesta és que entra superbé, és super refrescant i té molt gust, però jo per fer una mica en plan de sessioneo largo, i que tingui més alcohol, jo agafaria aquesta, perquè és més suau i sembla com que al no tenir gustos tan extrems és com una cervesa que dona la sensació que avorrirà menys en fer diverses ampolles. A veure si la pot portar en Lluís, perquè estaria molt guai i seria una molt bona alternativa. El que no sé és quan costa, això seria interessant dir-ho també. Quan et va costar, bueno, sense descompte, que grava ja havia el cap, 3,5. 3,5, està bé. Està molt bé. Tenen una gamma molt completa, bueno, tenen moltes cerveses d'aquest estil. 3,5, una ampolla de mig litre, d'aquesta qualitat, és un preu molt bo. I més encara 3,5 a Beer Cup. Cuidado. Cuidado que la un abraç Manolo, però després de Beer Cup, o sigui, és veritat que és una mica, algú fa anys m'havia dit, Beer Cup és una mica com el Corte Inglés de les cerveses, pagues més però saps que ho tens tot allà. És la millor definició que m'han donat a Beer Cup, se van distanciant amb el Corte Inglés, perquè el Corte Inglés té coses que són una puta merda i Beer Cup no hi ha res que sigui dolent. És la diferència subtil aquí. Sí, però aquesta ja et dic, aquesta era bastant barata, era 3,5. 3 euros. Per ser mig litre està molt bé. És fantàstic. Per ser mig litre està molt bé. És fantàstic. A veure si la pots aconseguir, perquè aquesta és la típica, ja t'ho dic, de fer sessioneo llarg, a un preu així, te'n fas 3 i és que has fet el dia ja. Vull dir, literalment, has gastat poc, no vas borratxo, et sents superbé i t'has pres 1,5 litre de cervesa que saps que et posarà bé el cos. Perquè estava repetint i entra superbé. Per fer comparativa, clar, 3,5, mig litre, si fas 3 cerveses d'aquestes, és com fer-te 5 llaunes de cervesa, 5 mitjanes més o menys, una mica menys, 5 mitjanes. Però la idea és de 5 mitjanes, clar, 5 mitjanes és una sessió llarga en plan de que estàs amb els col·legues 4 o 5 horetes, anar fent, i això és que és molt més bo, vull dir, és que és... Això, per exemple, és Pilsner Urquell approved. Sí. O sigui, els que els encanta la Pilsner Urquell està aprovat. Si heu provat la Schneider, per exemple, de cerveses, heu provat la Schlenkerla. El que la Schneider és de les cerveses de blat. El que la Schlenkerla és les cerveses fumades. Això és a les lagers d'estil alemany, tal qual. No he provat moltes Keller, però sens dubte és la millor que he provat. Sí, està molt bona. O sigui, és d'aquestes que entren molt bé. És que l'olor, més es nota molt el llúpol noble, vull dir, no es nota que no han escatimat, que ho han cuidat, que... Buah! Sí. Tremenda. Sí. Sense desmereixer l'altra, perquè l'altra també era molt bona. L'altra és molt bona, també. És que han volgut fer la comparativa, però l'altra és molt més... Jo me'n quedaria una de cada. És que... Mira, jo si me n'hagués de fer una de cada faria primer aquesta. És que aquesta podem cansaria, A mi em cansaria més aquesta que aquesta, però aquesta és que és molt bona, però aquesta és molt bona en plan de... Si vas amb la idea de lager,
Sí, però no, perquè és el que diem, té l'avena, té uns punts especials i és molt més divertida del que sol ser una lager. I aquesta és tan avorrida que a vegades ve de gust fer una cosa avorrida. No sé, és com si, parlant de vins, no sé, jo aquesta la veig com un pla de Bages o un costès de Segre, vins amb una denominació d'origen que tenen unes característiques molt peculiars. Però el dia que ve de gust un Rioja acceptable, ja no dic un Rioja bo, un Rioja, és una cosa que ja tens... Saps quin gust tindrà abans d'obrir l'ampolla, si és mitjanament bo, perquè són vins superfàcils, supersimples, i es poden fer bé, i això és com un Rioja de la cervesa, per alguna manera, i això ja seria una cosa com més sofisticada. Diguem, aquesta no té la sofisticació que té aquesta, però fa molt bé el que ha de fer, que és ser una cervesa simple, bàsica i d'una qualitat altíssima. Sí, sí. O sigui... Bona. No, però sí, aquesta la... Bona nota, també. Aquesta la tens aquí, no? Sí, me'n queda una. Una te queda? Una? Alguna. Alguna. Vale, tens una. Ostres, quin preu la tens? Perquè comentem també tema preus i tal. Bueno, aquesta era cara, aquesta sí, algo, crec. Déu-n'hi-do. Bueno, el que em dic, sofisticada, rara... Les que venen de Regne Unit, normalment els preus solen inflar-se. Sí, no, per mi és el que hem dit, és molt sofisticada, porta molt llúpol, és una cosa molt rara. Em sembla que no ho hem comentat, no sé si hi havia... No la tens alguna banda, com que havia guanyat alguna... Ah, no. 6,60. Proveu-la. Sí. Proveu-la. Val la pena provar. Per 6,60 val la pena provar-la, jo diria. Sí, no. Vaja, és una cervesa que val molt la pena provar-la, però clar, ara amb aquest preu ja per Sessioneo ja m'has acabat de decantar la balança. Clar, és que és això. Sí. Perquè estem parlant que val el doble. Sí que és veritat que és un bon ordre fer primer aquesta i després aquesta, però poder aquesta és això que et dic, quan més amb la caloreta, allò que dius, ostres, vinc d'un àpat potent, no m'entra una IPA, no vull un stout perquè fa calor, això sens dubte. Sí. Sessioneo llarg, amb calor, sense calor, això, vull dir, jo sí que aquesta la tingués. De fet em recorda bastant a una de la Hofbrau, que havia pres fa bastants anys, que l'estaven liquidant al Corte Inglés, parlant del Corte Inglés l'altra vegada. Sponsoritzeu-nos al Corte Inglés, envieu-nos les cerveses que van a caducar i que vendre a 50 cèntims. doncs, i tenien tota aquesta de Hofbrau Haus Munchen, fan una Lager, fan una Keller també, i menys bona que aquesta. Però clar, tenien la Keller de la Hofbrau Haus de mig litre, em sembla que a 35 o 40 cèntims d'euro, i els quedaven com unes 25 ampolles. Crec que aquella tarda vaig anar 4 vegades al Corte Inglés, el tenia 20 minuts a peu de casa, tarda molt ben aprofitat. Vas tenir birra pels següents 3 mesos, va estar bé. Sí. Bueno, passem a la següent. Habitació, semblava l'habitació d'un alcohòlic. Home, normal, si vas a treballar. Les tenia totes acumulades en una prestatgeria, sí. Una vegada se me'n va rebentar un drama. Hòstia puta. Sí, no. Però bueno. Pues mira, la tercera és aquesta, Triumph Neipa, l'haurem de fer grossa, suposo, també. Sí, aquesta és la que vaig penjar ahir, que és la que el vídeo sofisticat va penjar ahir, com que no me l'ha passat, doncs us quedeu sense vídeo sofisticat i heu d'anar-nos a mirar vista i de pas en seguiu. Sí, exactament. És una tècnica de... Teva tot calculat d'abans. A veure, com es diu? Magrs Brau. És que avui les vull penjar a un tàpet, perquè m'estan agradant molt totes i les vull tenir per futures referències. Sí, està molt bé aquesta. Bueno, jo... Bueno, aquesta la tinc molt vista, però no l'he provada. Ara canviem de registre. Sí. És aquesta d'aquí. Pues també és que no entenc jo per què tenen una puntuació de les dues tant aquella com aquesta tenen puntuació de merda en un tàpet. Perquè tenen aquesta, em sembla que era un 3,51, aquesta és un 3,55... Bueno, perquè són lagers i la gent és una mica feia. La gent és imbècil. Perdó. Sí. És que a mi em fa molta ràbia aquestes, 25 quilos, bastant per ser una tipus així. I, perdó, traiem la imatge. Traiem la imatge, espera't un moment, hem de fer silenci, al moment SMR, posem la GoPro perquè la gent pugui passar un moment SMR des de primer pla. Sí, primer pla, sí. I aquestes també té una textureta guai, que quan la toques davant del micro també fa molt SMR. Doncs, és de mig litre, no sé, la que anem a obrir ara, sí, és de mig litre. Els polonesos estan bojos i fan ampolles de mig litre. El disseny és molt maco. Sí, l'altre dia vam parlar de la Hopito, que era també polonesos, i vaig ensenyar les llaunes, que eren mig litre. Hopito per mi és millor que aquesta, l'he provat aquesta. Guanya més per la vista que per la... Home, en teoria, això de les llaunes, quan estàs en una estanteria, has de cridar molt l'atenció. Llavors... No pots jugar amb la forma de l'ampolla. Que no tapem aquí... Espera, vaig a treure la GoPro ja no val la pena. O sigui,
Però sí que és veritat que els dissenys cada vegada s'hi gasten més perquè tu en una estanteria has de cridar l'atenció. Sí, però per exemple Soma, que fa entre dissenys genials i dissenys de merda. A mi tots m'encanten. Sí. I de vegades, moltes vegades, això és el punt de cridar l'atenció, trobar una imatge de marca. Sí. Perquè Soma, perdona, hi ha algunes que fan uns dissenys que sí, uau, quina passada, jo el guardo, i algunes altres que sembla que hagi deixat, si té fills, el brewer d'allà si té fills, sembla que hagi deixat a la seva filla de 3 anys amb tot de pegatines i un paper buit i hagi dit, vinga nena, enganxa-les i el que surti és una etiqueta de la propera birra. I és així. Bàsicament. Mola perquè té ensenyar aquest l'última que distintiu. tret. Sí, l'última és un exemple d'aquestes. La que a mi em va encantar, que era la de lo de GameStop, també és un altre estil d'aquestes. Però, per exemple, tenies una, la Futura, que sortia, és a dir, som a Futura, sortia de Quick Brown, o algo de Futura sortia, que sortia la frase aquella per provar màquines d'escriure escrita en Futura, era espectacular. Mira, aquesta llauna també, perdó, és que el disseny... Sí. Però a mi m'agrada. Són senzilles. Que m'agraden, però és que n'hi ha que estan molt currades Són i molt n'hi ha que no, minimalistes, però la qüestió és que et trobes que han aconseguit fer una imatge de marca espectacular. Sí. Vull dir, no n'hi ha cap que... Com ho havien fet de Mole, també seguint una idea una mica de cutrisme, fa anys, amb les ampolles, aquelles etiquetes blanques, soses, que no tenien punyetera gràcia, però que tu les veies i dius, uau, és de Mole, i al final t'acabaven agradant, doncs el mateix. Aquesta es diu I'm Not a Cat. És com de Mole, però en disseny millennial. Això em sembla que ve del vídeo aquell que sortien 3, no sé si eren polítics o així. Sí, de l'advocat. Ah, sí, d'un advocat. Amb el filtre del gat. No soy un gat. Que no vas saber treure. Que deia, no soy un gato, no? És que últimament està molt de memes, Últimament està molt de memes. Les que fan una mica, les que no fan single hop, fan molt de memes. Sí. És el que això són, el disseny de Soma és de Mole en versió millennial. Ja està, ja ho hem trobat, és això, tal qual. Sí, bàsicament, sí. Sí, completament. Aquesta fa olor a frutes. Jo estic pensant encara la cervesa anterior. Jo és que com no utilitzo un tap... Va, i ara podem fer una comparació bona, tots hem provat Hopitos, tots hem provat... Jo he provat Hopito. No has provat Hopito? No. Oh. Eren una mica astringents, les trobava. Eren molt astringents i m'encantava. Era d'aquelles que es passaven amb el llúpol i amb els olis, no? Sí. A veure, però... No sé si és perquè havien fermentat poder... Sí, m'agrada massa. Temperatura una mica més alta però jo crec que ho feien específicament. Jo que estava buscant, bueno, sí. Però a mi tipus les garrapats. Jo soc team esgarrapats a mort. M'encanta les garrapats. Vull dir, m'agrada massa les garrapats. Fa una mica doble mango, aquesta. Jo l'he trobat una olor així una mica mantegosa. Bueno, m'he trobat millor. Com haureu vist, el meu nivell de funcionament ha anat pujant. Ja quan faci bajón ho tornareu a notar. Bueno, això és la notícia que vam llegir aquí a la revista aquesta, no? La Bar & Beer. Sí, que deia que un parell de cerveses eren millor que un ibuprofeno, crec. De moment encara no arriben ni al nivell de 2, O sigui, porto un terç de 400 i un terç de 500. M'ho he de demanar unes garrapats després. Ja et dic, aquesta fa molta olor fruita. És un puré de fruita de mango, una mica de préssec... Doncs... Bé, jo encara estic amb l'anterior, és que m'ha trencat molt aquesta birra. Feia temps que no prenia una cosa clàssica, guai, així. Aquesta porta aquest llúpol... M'ha trencat moltíssim. Porta el llúpol aquest al Triumph, que també és un llúpol nou. Que també és americà. Sí, dona molta olor fruita, Ja m'ha ensenyat el color, crec. Sí, en teoria aromes de llima, taronja i préssec. Veus? Superopaca, Neipa, respecte a Neipa, no sé si li diuen que és IPA o diuen Neipa, vale. Home, sí, mal. Llavors també porta el llúpol citra, és que jo sempre és el típic que li donen un punt cítric també. Els olors de... M'agrada, no és amarga. Encara no a mi em diuen, és molt fresca de gust, encara no l'he provat, però és que a mi l'olor ja no em mola. Ja no em mola, aquest punt com a... què és? És mango, no? Sí, és mango. Mango, préssec... Que diu... Sí, aromes de llima, taronja, préssec... Però també es nota molt, també té com molt sucre, també és com molt... Gairebé té un toc àcid com d'accés de sucres, d'accés de fruita molt madura. L'olor mantegosa aquesta. Sí, mantegós i sobretot... Que no em desagrada, ja m'agrada. I aquella cosa que vas dir, quan l'olor aquesta de les fruites, esteri, els èsters, una mica de... Mantegós i èsters, és que... Bueno, això de la mantega és el diacetil. A mi el diacetil no em desagrada amb un límit, vull dir, no trobo això, però a mi els èsters, gaire pujat, gaire dolç, em costa. I el gust jo crec que el recordo millor que l'olor, el gust m'agrada més que l'olor, però... No, el gust està molt bona. El problema és que li falta mala llet.
A veure, que és una neipa, que no té per què tenir mala llet, però els altres polonesos també suposadament fan neipes i tenen molt mala llet. Bueno, I això és aquesta no el té que mola. el que comentaves tu, aquest excés de llúpol i Que és el que a mi d'olis m'agrada. de llúpol. Que és el que a mi m'agrada, allò que l'hagis de mastegar després. Bueno, les Clar, neipes perquè ja és és així una mica, no? Les neipes no són tan amargues, Sí, però les són més de afruitades, Jopito, no? inclús la de 4,7, que era una sessió neipa o no sé què, que allà també la mastegaves el Hi havia una llúpol. neipa, una IPA... La neipa aquella, la que em vaig endur l'últim dia, crec que era una neipa també. No, era una Aquesta IPA. no sé si la vaig Era una provar. IPA aquella. No les vaig provar També, totes, també la mastegaves. La que em vaig fer crec que dues, perquè vaig anar al migdia i una al vespre d'aquella... La més forta de totes, em sembla, una que tenia 7,9, una que era una doble IPA, doble neipa, no sé què la posaven. Allò era una bufetada de llúpol, inclús la... I la que era àcida, una àcida de fruita amb xarop d'arable, que també m'agrada molt, no era astringent, però per això et dic que era buscat, perquè aquella no era astringent, no era llupolada, sí, però aquest cop de mala llet a fons de boca el tenia també. Tot i no ser massa àcida, tenir el xarop d'arable, ser de fruita, ser un estil completament diferent, tenia aquest com perfil de gust, d'entrar suau, fer tota la cosa i al final feia un bim, i després ja passar-se. I quan vaig provar aquella va ser en plan de dir, vale, no, Jopito no se'ls embala amb el llúpol, no se'ls embala amb bullint massa estona, busquen aquest perfil de gust i el mantenen inclús amb cerveses que no tenen un estil que hagi de tenir aquest perfil de gust, perquè és un perfil de gust que a mi m'encanta, perquè és aquest perfil de gust d'IPAs de 2013, 2014, 2012, de quan jo vaig començar amb tot el tema birres i que em fascinaven i que em van fer que no m'agradessin les birres belgues perquè no tenien aquest tipus de mala llet, que després m'ha tornat a agradar les birres belgues. Però això Jopito ho ha agafat i ho ha convertit com a la seva màxima expressió. És com si totes les birres que fessin fossin uns garrapats amb coses random i encara més astringència. Fantàstic, vull dir. És on he de firmar per tenir-ne disponibles. Bueno, està bé, perquè són una mica astringents i això, la gent que li agraden així al punt aquest més astringent... És que no, el problema és que no es troben. Vull dir... A mi depèn del dia. O sigui, hi ha dies que sí que m'entra molt bé, però hi ha altres dies que se m'encalla aquí a la molt bola. Molt fresca de gust. Desequilibri, aroma i gust, em diuen. La meva mare diu, la nota desequilibrada d'aroma i gust. Sí, és el que dic. Jo l'olor, la notes, ella ha trobat molt el mantagós. Que sí que nota una mica, però no és una cosa que em molesti el mantagós a mi. Però els èsters a mi em molesten i la nota és com quasi gairebé química, l'olor. És gairebé química o sense el gairebé? És química l'olor, és molt química. I el gust, per altra banda, la nota és molt orgànic, molt ben desenvolupat, molt rodó i massa suau. Bueno, la nota a veure molt dels sucs típics de Tetrabric. Química, però és que és un punt... Sí, els sucs aquests de préssec i raïm. Que és guai, o sigui, aquesta és la típica neipa per fans de veritat de neipa. O sigui, la gent que diu, no, a mi m'agraden només les neipa, la neipa m'encanta, diria que és el meu estil preferit, però a mi m'agrada la neipa per aquesta obertura que té, perquè pots trobar polonesos bojos com els de Jopito, que t'hi fiquin l'astringència d'una IPA que no sé quants IBUs tenen, però vull dir, jo he provat IPAs de 100, 150 IBUs amb aquell grau d'astringència i te'l fiquen en una neipa, i això mola. I això és una neipa també. O trobes neipes que estan a l'altra banda de l'espectre, que és per el que sempre han fet la conya, en plan de la... Tu me l'havies fet molt quan m'agraden les neipes, en plan, ostres, un suquet, els suquets. És un suquet, aquesta. Aquesta li pot agradar a qualsevol que li agradin. Us agraden els sucs de fruites tropicals, ara aquesta cítrics, tal. L'he mogut molt a la boca i els llúpols més bàsics, aquesta... El Triumph i el Citra. Aquests sabors més a llúpol surten. Perquè al principi és tot molt fruita. És veritat, si te la mous una mica per la boca, qui l'estigui fent, o sigui, la mare que l'està fent, no cal fer gàrgares, però repartir-se-la per tota la boca... Llavors trobes els llúpols, perquè al principi trobes tot el que són fruites i els llúpols es queden més amagats. I llavors notes aquest tros de... Si la gent se la veu a globs curts, aquesta és una IPA ideal per als que no els agraden les IPAs, i d'altra manera, una IPA ideal pels que els agraden molt, o els agraden només les neipes. Molt les neipes, no, però dic que és dels meus estils preferits, tant entraria dels que m'agraden molt les neipes. A mi m'agrada, A mi m'agrada, però m'agrada més Jopito. No, per mi és un 4,25 sòlid, vull dir, està bona. M'ha agradat molt més que l'última vegada que la vaig prendre, però, clar, podria tenir la idea, quan me la vaig fer la primera, de fet que em va posar un amic o alguna cosa, i crec que tenia com la idea en Bare, que avui no hi és, però bueno, en Bare em va posar allò en un got, en plan, té prova una mica, tal, i la vaig trobar, em va passar això, que m'esperava una Jopito, m'esperava polonesos bojos que fan llaunes de mig litre, supercanyeres, a saco, i em vaig trobar un suquet. I dius, ostres, bajona. I un suquet, a més, amb l'olor molt química. L'olor, ja ho dic, no és especialment agradable. El gust ho compensa en escreix i l'olor combinada amb el gust, ni que hi hagi com aquest desequilibri, que és veritat, queda bé. Vull dir, és un desequilibri que acaba resultant amb una cervesa consistent i sòlida.
molt recomanable, per altra banda, jo dic, sobretot per fans de neipes, però no us espereu Hopito. Si us sou dels afortunats que heu pogut provar la Hopito i us espereu una Hopito perquè també són polneros i van a mig litre. Aviam, té accions de Hopito, o sigui que... De bo, ostres. No li feu gaire cas. M'ha flipat molt, Cerveseria descobriment de l'any, Sí. Aquesta, és que no la fa trontollar ni de broma. Hopito és el millor que portem l'any. És que també té accions a Crocs, per exemple, i és molt el rotllo que... Sí, estic pensant en comprar-ne Bestard, també. Sí, altre dies. A veure, no. I alcohol, és que no hem dit res. Temperatura 8-10 graus, que això no ho hem fet bé, perquè s'hagués hagut de prendre més calenta. El got et diuen el típic got aquest d'IPA, és una tonteria aquest got d'IPA, vull dir, et permet escalfar-la abans, et recull més aromes, ja perquè em reculli més aromes a suc de tetrabric, porta flocs de civada, flocs la consideren bastant amarga. Flocs de blat també porta. Ostres, té 3 sobre 5 punts d'amargor. No vull provar-ne una de 1 sobre 5 d'aquesta gent. Però igual en l'estil Neipa, no? Poder? Un 3 sobre 5? Més val que sigui això. Sí, no? Home, 20 grams per litre, Déu-n'hi-do, de llúpol, Sí, porta bastant. Té gens malament. Però bueno, clar, amb dry hopping seran... Sí, suposo que sí. Sí, perquè si no es notarien més. Però I no està filtrada, o sigui, deu tenir una mica de pòsit al final. Pot ser. Llavors la trobes una mica astringent, poder tenir al final i t'agrada més. I aquesta... Aquesta quin problema tens? Sí, és interessant. Aquesta... De saber-ho així, fem una mica de... Sí, aquesta... Aviam. No, és bona. Per l'estil de Neipa està bona. És bona, és bona. Però no us espereu una Hopito. Aquesta... Que pesau de la Hopito. Bé, que vas a casarte con la Hopito. No us espereu una Hopito, em sap greu. Aquesta 6,30. Tu, la pròxima vegada... És massa civilitzada. Tu, la pròxima vegada porta 3 Hopitos i fem una cata de Hopitos. I que el fanboy, doncs, el fanboy de Hopito... Que voleu estrinxar els Hopitos amb jo present perquè em posi trist. Sí, jo les insultaré expressament. Diré, són horribles. La millor birra que ha sortit de Polònia. Sí, no n'he provat gaire de polonesa. Jo tampoc. Vaja, doncs aquesta afirmació és una mica... Completament fet a l'aire, però què és això? És un canal d'entreteniment. I de càmeres. No, està bé. Càmeres que vull... La trobo... Mira, ara he trobat la paraula. El problema és que és per mi massa civilitzada. Massa civilitzada. Sí, tu tralla, vull dir... Més com comercial, no? Tu necessites aquí que... No, civilitzada. És en plan que és com molt... Que et rasqui la gola. Sí, que és molt com apte per tothom, va cenyint-se l'estil. Aquesta, per exemple, com a birròmetre, en Jaume, en Jaume li agradaria. I això és el poc que li agraden les cerveses. I aquesta li encantaria. Oi que sí? Aquesta en Jaume... Ja me preguntes a mi perquè sé que el seu doble. No, vull dir, perquè també el coneixes els seus gustos, però vull dir, en Jaume li encantaria. És un perfil de gust que una persona que li agrada la sidra, per exemple, el que dèiem l'altre dia, també li agradarà aquesta. Una persona que li agrada una Lindemann d'aquestes de fruites, de tal, també li agradarà aquesta. Si se la té una estona a la boca dirà ui, però si se la pren en plan de glopet curt, olorar glopet curt, dirà oh, que guai! És millor que el tetrabric que em vaig demanar l'altre dia. És una mica aquesta idea. Sí, home, perdó per mi, et demanes tetrabric quan vas al bar? Posa'm un tetrabric de suc d'estrany. Un tetrabric com quan donen el tetrabric i el dia sencer, porta-me'l aquí. Arriba un punt del programa que ens pilla una tonteria que la gent es deu pensar que ens fumem un pet o alguna cosa i ens tarda en pujar-nos, de veritat que no. És el llúpol. És una tonteria, El llúpol que... Clar, la comparació l'he fet jo, la del suc tetrabric. No, però t'ha fet molt bé. És que és molt agradable. Ostres, que fa ràbia que sigui tan agradable i tot. És que és molt agradable. I això de que te l'hagis de veure més calenta, estic d'acord, perquè ara ha tret, per exemple, el sabor a pinya, que no hi era abans tan... I ara comença a ser stringent, yes! Yes, ara comença a ser stringent, vale! Pel color ja es veu també una mica... Perquè és al final, no? Oh, i ara me l'acabo, Home, espera, per una mica... El color ja també es veu que ja és tèrbola guarra, ja, és un tèrbol guarra. Vols acabar tu amb el tèrbolesa màxima? No, fica-te'l, que a tu t'agrada més astringent. Ostres, això ja sí que tralla guai. Bueno, jo encara sense ser tant... L'olor és menys química, es nota més el llúpol aquell que ha quedat aquí i comença i pica la punta del nas ara quan l'ensumes. Això és el que volia d'entrada. És Hopito Pro.
Sí, Hopito col·labora en els últims 100 mil·litres de la cervesa. Però tu hauries de fer una samarreta de Hopito. Ostres, sí, hauria de buscar-me una samarreta de Hopito. Porto samarreta de Montseny avui. Sí, per això. És nova d'ahir, I avui anem tots dos negre. És nova d'ahir al migdia. No faig que me la va forar publicitat la de Merriot Rio. ahir a la tarda ja? Aquí a darrere. Avui ho he vist que tenia un forat. Ah, sí? Sí, el gat d'uns amics. Amb miols. No, amb miols no. A mi els interacció. Amb miols es porta bé perquè és un gat mort. És un gat mort. Bueno, és el que ens pensem, igual està viu, Ah, sí, quan no mires. És com el dels Borbons, el millor gat és el que està mort. Hòstia. És opinió d'un integrant del Brewery. Perdó, m'agraden els gats. Els Borbons no, els gats m'agraden. No volia ofendre els gats. Es allò de Egg Brewer no comparte las opiniones de los integrantes del podcast. Perdó, els gats m'agraden i mai voldria gats morts. Però de l'altre no opinaré. Millor, perquè si no ens tanquen. Que si no m'he obert i ens tancarien. Bueno, abans he llegit una notícia que uns elefants han matat un caçador furtiu. Que està bé, no? Dius, mira, el karma. Se l'han portat per davant. Ostres, mira, tenim... Tenen molta memòria. Aquí veig que també hi ha Javetis 2, no sé qui és Javetis 2. Hola, no sé quan estàs connectat, ni que... De tant en tant anem revisant-ho. A mi em costa una mica revisar aquí al xat perquè no hi penso, que tinc un botó que permet fer-ho. Sí, aquí puc entrar. Hola. Bueno, doncs ja les hem Pues provat ja totes, sí que ho podríem deixar aquí. Ja avui ens haurem cenyit perfecte, per Fem- primera vegada a la vida, perfectament Fem resum Una hora justa. a l'horari. Sí. Fem resum de 3 cerveses, la primera molt interessant. Ja comencem, ara que tinc les fotos a punt. La primera aquesta, molt guai. New Barnes. Un cítrica, Podríem també dir... un punt llocolada. L'únic desavantatge d'aquesta podríem dir que és el preu, però Sí. per fer-la una vegada val la pena. Sí. Completament, worthy, Sí, per totalment. provar una lager... Una lager diferent, d'avena anglesa, amb llúpols anglesos, et Sí. canvia molt les idees d'una lager. Es noten els llúpols. Sí, o sigui, no és la lager típica lager clàssica, sinó que... Una cosa molt guai, és molt guai, és una Sí. cervesa molt guai, molt sofisticada, el que he dit. Llavors tenim la sorpresa de la setmana. La sorpresa de la Sagana, que ha sigut una sorpresa realment, Sí, la una cosa molt canon, com l'oposat a l'altre entre l'aspecte de les lagers, però també molt bona, molt competent, molt rodona, molt recomanable, tant de bo la pugui portar en Lluís, molt de sessioneo. Home, tu vas dir que hi estava... Que estava Sí, dins la d'això. puc aconseguir. Sí. Doncs a veure, aquí estem perquè és una- Pensa esperant. que poder quan la tornin a fer. Estem esperant entre això i quan la Hopito. tornin a també enviar. Sí, l'únic que estem esperant també és Hopito. I la Bueno, tercera, Hopito... la Triumph Neipa. Preneu-vos la calenta i Sí, preneu-vos-la, val la pena. Val la pena, vull dir, Calenta una mica... tampoc. Bueno, calenta. a la temperatura que... 10 graus, ens hem 8-10 entès. graus. Sí, ens Sí, hem graus, entès. sí. 8-10 graus. 12 Sí. també estaria bé. Si la treus una estona abans de Sí, fer-te-la de la de nevera... tipi de treure un quartet d'hora abans de la nevera, I 20 que, minuts. i que s'oxigeni una mica, O si també. ets lent bevent, doncs... Sí, que s'oxigeni, Sí. amb la got treus ample, i- amb got ample, perquè jo crec que el got que recomanen concentraria massa aromes d'aquestes Sí. químiques desagradables del principi. Després cada vegada es van calmant més Sí. i Els volàtils si són teniu algun express. amic que no li mola gaire les birres però que li encanten els sucs de fruites tropicals, regaleu-li això i enganxeu-lo a les neipes. Sí. Feu-li aquest favor. Sí. Sí, de veritat, Llavors, fliparàs. hi ha aquestes dues, la Brewers of Life, no? Sí, la New Barnes, La de New Barnes i aquesta, la Triumph, Neipa. de Flanky Fluid. Sí, que les tens aquí, no? Sí. Vale. No sé si les tens a la web, planxades o... les has fet. Sí, estan a la web. Ah, doncs mira. I de, molt interessants, Sí. molt interessants de, Sí, si algú de les vol perfil comprar, de, pues, Sí, a la de web perfil de cerveses, dickensbig.cat. Ahí estan. molt interessants, com a Doncs- totes tres. Espera, I- un segon, que poso música de despedida. Això puc ficar en teoria... Ara que estic aquí... El country Ens tancaran, és que saltarà de raïma i ens tancaran i no No, hem obert encara. he És posat claríssim. 3 segons només. Suficient, les intel·ligències artificials cada vegada... He posat 3 segons, no, amb 3 segons no tanca. Pues res, merci als que hi heu estat. Sí, moltes gràcies. Moltes gràcies per escoltar-nos. Sí, i avui I- el que ens hem Sí, seguit diferents, sí, han sigut Sí. cerveses diferents, però normalment sempre feien cosa més friki, més potent, més heavy, tot avui ha sigut com molt, en certa manera, low key, perquè aquesta no hem dit a preu, però crec que és bastant assequible. 6,30. 6,30. És que és això Sí, super per mig assequible. litre està Per molt mig litre. I neipa, a més, i 20 grams de llúpol per litre, és quasi l'oposat a aquest nivell de preus, que aquesta val la pena, però vull dir, podeu pillar les dues i teniu un bon pack. I és sigut una tria una mica diferent a el que hem fet normalment, sempre que solim agafar una ampolla grossa, una cosa super rara, tal qual. Han sigut totes tres, dos lagers, una neipa,
res raro, res especial, però jo crec que ens ho hem passat tots molt bé, ho hem gaudit molt, ni que hem rajat molt, realment totes tres són molt bones, totes tres són de més de 4, i bueno, aquí estem, pel que necessiteu. Fins la setmana que ve. I fins la setmana que ve, exacte.